Hola, benvinguts i benvingudes a la Cortina dels Llibres. Jo sóc Clàudia i avui us porto el llibre L'ovelleta que va venir a sopar. Està escrit per Steve Smallman i les il·lustracions són de Joel Dridemi i l'editorial és Beascoa. Este llibre tracta que el llop no volia menjar sopa de verdures. Llavors va pensar que si tingués una ovella faria estofat d'ovella. I just llavors van picar a la porta. Era una ovella tota congelada i la va ficar a prop del foc perquè va pensar: si vull fer un estofat d'ovella, no me puc menjar una ovella congelada, que no m'agrada el menjar fresc. I llavors la va ficar a prop de la xemeneia. I després d'un rato li van començar a rugir l'estómac. Tenia molta gana i va pensar el llop: no me puc menjar una ovella que tingui tanta gana. Me podria agarrar una maldigestió. Llavors li va donar una pastanaga i de tan ràpid que se la va menjar li va agarrar cinglot. I va dir: no puc menjar-me una ovella que tingui cinglot, que si no, a mi també me'n podria agarrar. Llavors va provar a fer la gira i al final d'un rato li va començar a pegar copets a l'esquena i li va fer una abraçada. Llavors li va passar el cinglot i després es va dormir als braços del llop i van tornar a entrar dins de casa al balancí. I quan va pensar el llop que si se la menjava ràpid no passaria res. Però just quan se l'estava començant a cruspir, se va despertar i li va fer un petó. I va dir: no pot ser, tu tens que ser un estofat. I va dir l'ovella: un estofat? Vés-te'n, que si et quedes aquí seràs un estofat per a mi. Llavors se'n va anar l'ovella tota trista i després va començar a tindre remordiments. I si se l'han menjat? I si s'ha congelat? Llavors la va anar a buscar però no la va trobar i quan va tornar a entrar a casa estava allí l'ovelleta. Este llibre està escrit en lletra d'impremta, les il·lustracions són molt grans que ocupen tota la pàgina i este llibre m'ha agradat molt perquè és un llibre molt bonic. Espero que us hagi agradat. Adeu! Dóna-li al like si t'ha agradat el vídeo i no t'oblidis de subscriure't al canal i tocar la campaneta per no perdre cap notificació.